gossos a l'estat espanyol. Veieu totalment espectacular. Perquè veieu el que la nostra raça pot arribar a fer amb un bon dia. Veieu que aquesta mossa està guanyant actualment amb animals, pastors alemanys i de llarga etcètera de races amb més tradició a l'agility del gos d'atur català. Veieu perfectament la concentració de l'Eixanet i del seu guia i la seva compenetració. Un aplaudiment a una de les millors gossos d'atur català de la història a nivell en agility.